La presència de les dones al món audiovisual és clarament, clamorosament, volíem dir, minoritària. A les facultats de cinema i audiovisuals, les dones representen el 65% de l'alumnat, però el salt a la indústria capgira aquestes dades. L'any passat, només un 16% de pel·lícules estrenades estaven dirigides o liderades per dones. Avui, el Festival de Cinema de Menorca ha posat damunt la taula aquesta discriminació a un taller celebrat al Club Nàutic de Ciutadella. Hi han participat l'actriu Emma Suárez i la directora del llargmetratge Lluvia en los zapatos, Maria Ripoll, entre altres dones cineastes. Però què està passant? Vol dir que d'una banda les dones no s'atreveixen a presentar, de l'altra no hi ha productors o productores que apostin per una mirada femenina de cine, no? Vull dir, és un peix que es mossega sa cua. Necessitem realment canviar aquesta situació.